Mataró Retro, films del Mataró d'ahir. Bona tarda. Senyor president, sigueu benvinguts. Molt content de tenir-vos aquí. El director general, dia de la tele. Ells representaven un estadi de desenvolupament penetrant en el castell de Mataró. Alguns continuaven insistint en el rei de Mataró, altres afirmaven que el constructor de Mataró Retro, films del Mataró d'ahir.